Hola, Eva. Bon dia Bon dia. a tothom. Bon Gràcies. dia, Eva. Gràcies, Gràcies de Rosa. nou, ens ho ha dit la nostra gerent, però gràcies de nou per ser aquí. Bé, jo diria que poc t'hauria de presentar, perquè ets molt coneguda, portes molts i molts anys, ets pedagoga, però portes molts anys com a persona, diguem-ne, especialista, com a persona que ha estat pionera en tot el que és l'educació emocional. Per això hem volgut començar per aquest aspecte, que és un dels pilars que en aquest moment tenim molt clars que aquest curs sempre, però aquest curs especialment, és fonamental. Tu has desenvolupat tot aquest aspecte d'educació emocional, has estat una apassionada també del que vol dir les relacions humanes en el món de l'educació, ets formadora en tots els àmbits comunitaris, les famílies, els claustres, a serveis específics, i ets assessora, diguem-ne, també pedagògica i escriptora. Som coneixedores dels llibres i també et coneixem cada setmana com a articulista, diguem-ne, en el suplement de criatures del diari Ara, on ens expliques de la importància del saber sentir, del saber què vol dir saber-nos cuidar, de la importància de que estem aquí. Jo no em vull allargar, però sí que m'agradaria poder-te fer, diguem-ne, en nom una mica dels que tots avui et volem escoltar, un parell de preguntes, que ens agradaria com de poder, que ens preocupen, que ens ocupen. La idea és dir, i ho hem escoltat, com podem abordar en un moment tan singular, tan especial, i no mancat de dificultats diàries per tots els que avui som aquí, que realment la urgència, la situació del dia a dia omple molts moments de gestió i de dificultat, com podem abordar aquest moment realment i com d'alguna forma podem veure i també oportunitats. Ho deia el president, no en sortirem igual, no és un moment bonic. Hi ha oportunitats. Què hem de poder visualitzar per poder ativar? L'altre que ens agradaria com també poder-te preguntar és dir, en aquest moment que estan visquent els nostres infants i joves, aquest moment de vida, quins són els aprenentatges bàsics? Què és allò en què hem de tenir molt present perquè realment puguin seguir aprenent des d'aquesta situació de creixement personal i socialitzador? Què és el que hem de prioritzar en aquest moment? I finalment, el que deia jo ara, ni una passa enrere en la transformació. Tenim aules que de vegades quan estem a l'escola i ens les mirem, a l'institut, i veiem aquestes taules una mica individuals, aquests espais que per necessitats de salut els tenim, diguem-ne, que sembla que treballem més sols que mai i que això no ens ha de fer, diguem-ne, perdre la mirada del que vol dir seguir en un aprenentatge clarament transformador. Per tant, com han de ser aquests passos, diguem-ne, perquè no seguin enrere? Ho deixem aquí, moltes ganes d'escoltar-te i de nou, molt benvinguda. Moltíssimes gràcies, Rosa, i moltíssimes gràcies al Consorci d'Educació de Barcelona per haver-me fet aquesta petició de participar en aquesta jornada i al Marc, que va ser la persona també que ha estat contactant amb mi aquests dies i que m'ha facilitat tot molt. I la veritat és que us agraeixo doblement, per una part, que m'hagueu convidat i per l'altra, aquestes paraules plenes d'esperança, aquestes paraules plenes de pedagogia, com deia la Maria també, que ens reconforten i els vostres somriures i la calidesa que m'ha arribat tot i ser a través de les pantalles. T'haig de dir que les preguntes que m'has fet, jo crec que en la seva major part quedaran bastant contestades o, si més no, apuntades durant la intervenció. Però sí que voldria dir que coses concretes a fer en aquest moment tan especial, en aquest curs, en relació al tema que ens ocupa, precisament a l'Ara Criatures vaig escriure un article sobre això per encarar bé el nou curs, que el podeu trobar a les meves xarxes, i aquest article jo em centrava en 4 coses que vaig formant a claustres que m'ho demanen, amb dinàmiques, amb propostes concretes de com treballar-les. I aquestes 4 coses són, d'una banda,
hem de desconfinar emocions, perquè també han estat confinades moltes, ens les hem guardat, ens les hem hagut d'empassar, o les hem hagut de retenir, o no les hem pogut manifestar perquè no era el moment, perquè no en sabíem, perquè havíem de sobreviure, ens hem de mantenir dempeus, i a vegades no és moment de posar-se a lamentar quan hem de remar. Jo dic, quan estem en alta mar i hi ha una tempesta forta, doncs no et pots posar allà assegut al vaixell a lamentar el mal temps, sinó que has de seguir remant per arribar a port, i a port encara no hi hem arribat, sembla que hem baixat d'aquesta tempesta més forta que va suposar el confinament i aquest tancament total de tantes coses, però encara no estem en terra ferma i hi ha moltes emocions a desconfinar. Una segona cosa que s'ha de fer, i ho dèieu molt bé, és veure quins aprenentatges essencials. Jo sóc partidària de fer-ho a partir dels que els propis nois i noies i nens i nenes i col·lectius docents i també famílies, perquè amb això han d'estar junts, hem descobert que són aprenentatges essencials i hem de dedicar temps. En Jaume Funes parlava d'aquest any com l'any de la llibreta del quadern de camp a l'aula, on anem recollint totes aquestes coses i les anem posant sobre la taula. Aprenentatges essencials que jo crec que tenen a veure amb la interioritat, que tenen a veure amb l'essencialitat, que tenen a veure amb l'alteritat, que tenen a veure amb la consciència ecosocial, amb la unitat de tots i de totes, també, evidentment, amb tot el que és la complexitat, en com afrontar l'adversitat. N'hi ha un munt, però crec que el valor que té és que el tregui cada nen, cada nena, cada claustre, cada família ha de fer aquesta labor i partir del que es digui. I una nota, jo sí que penso que en podem sortir millors, però si fem els deures ben fets, si fem la feina ben feta. Han emergit moltes situacions, moltes possibilitats, però si no les reprenem no les aprendrem, perquè moltes de les coses i de valors que han emergit i actituds noves, sentiments nous, fins i tot virtuts noves, doncs han emergit com a supervivència, com a una actitud reactiva davant de tot allò que ens és advers i difícil. En canvi, si això no ho reprenem i ho entrenem, ho convertim en hàbit, ho convertim en virtut. Els clàssics deien que al final la virtut eren els valors convertits en hàbits. Doncs si aquests valors que han emergit no els entrenem i els convertim en hàbits i els fem virtuts, llavors sí que no millorarem. Quan desaparegui la causa que ho ha fet emergir, s'esvairà tot. I aquí sí que tenim una feina molt important, i aquesta feina és una feina en aquest moment d'aula essencial, i repeteixo, i de família. Hi ha una tercera cosa a fer important, imprescindible, i que connecta molt amb el treball en xarxa, i és el tema de què tinc jo per aportar al col·lectiu en aquest moment, per fer-ho millor tot, i què em comprometo a aportar. Allò que tinc bo, per tant he de reconèixer els meus potencials, i allò que em fa especialment vàlida o vàlid en una cosa, com ho puc posar al servei. Això també ho hem de buscar, també és una feina, també ho estic treballant amb tots els col·lectius docents que em conviden a fer-los formacions. I hi ha una quarta cosa que en parlaré també en el decurs de la xerrada més formalment, estic responent una mica a la teva pregunta, les teves preguntes, que és el tema d'agrair a aquelles persones i aquelles coses que, malgrat tot, aquesta situació ens fa agrair, aquelles coses i persones que ens estan ajudant a sobreportar-ho, aquelles coses que, malgrat tot, estan sent guanys d'una situació difícil, o estan sent punts de llum, estrelletes que s'encenen. M'ha agradat molt la imatge de que brillin totes les estrelles. Doncs quines estrelles hi ha que aquesta situació ens encén de noves, i, per tant, malgrat la duresa, en alguns casos, hem de donar les gràcies, i, per suposat, a les persones que ens ajuden a que tot això sigui millor. Com veieu, tot estarà molt lligat amb la intervenció que faré i que us vaig a projectar ara. La vaig a posar en pantalla completa amb el títol que he preparat. A veure si es llança. Sí. I bé, el títol que hem escollit doncs, és el que heu estat dient en la presentació, el títol de Competències emocionals i resiliència com a factors de transformació educativa, i el que faré és relacionar aquest tema en la mesura possible, que és molta, amb el que és el treball en xarxa, i acabaré parlant unes notes sobre resiliència. Em centraré molt en les competències emocionals, amb el sentit que tenen i, com us deia, amb la relació amb el treball en xarxa. Hi ha una sèrie de paraules vinculades al treball en xarxa, la cooperació, la coordinació,
la corresponsabilitat, complementarietat, interdisciplinarietat, interdependència, integració, inclusió, proactivitat, evidentment uns espais i un temps que ho facilitin, uns projectes unitaris, uns propòsits compartits. En podríem trobar moltes més, però jo crec que la gran paraula del treball en xarxa és la complexitat. Al final parteix de la idea que la realitat és complexa i davant la complexitat cap persona ni cap àmbit o disciplina som suficients. Com diu el Jordi Collet, el treball en xarxa pretén superar 3 coses que són la segmentació, l'acumulació i l'especialització. La segmentació és quan cadascú va pel seu compte descoordinadament de la resta, de manera autònoma. L'acumulació és quan, fruit de la segmentació, s'acumulen projectes i es multipliquen i superposen tasques i professionals i recursos sense que hi hagi un coneixement mutu del que s'està fent a cada lloc i, per tant, molts esforços que no traspassen l'àmbit on s'estan realitzant i que podrien servir per altres, i l'especialització, que és actuar des d'un àmbit concret sense tenir en compte la globalitat, la interrelació i aquesta complexitat. Bé, dir-vos que tot això passa molt més i és molt més freqüent quan les emocions campen al seu aire, que això normalment implica simplicitat i implica també impulsivitat i desconsideració dels altres, perquè ja tinc prou problema amb tot el que es mou a dins meu. També passa més fàcilment quan els egos estan desbocats, evidentment, perquè això genera manca de reconeixement al treball dels altres i manca d'interès pel treball de les altres persones, i evidentment quan les relacions personals són conflictives, i per això aquí a la pantalla us apareixen aquestes paraules que al final el treball en xarxa és relacions humanes, al final és comunicació i al final són emocions, perquè les relacions humanes i la comunicació generen emocions. Nosaltres posem en la comunicació aquelles emocions que estem sentint, o sigui, la comunicació és transmissora del nostre estat emocional i l'encomanem, aquest estat, s'encomana com el virus, dic jo sempre, o més, fins i tot, tant els estats positius com aquells que no ho són. I, per altra banda, també en generem d'emocions, és a dir, la comunicació deixa veure les que bateguen en nosaltres i al mateix temps n'estem encomanant, generant amb altres. Per això és tan important la competència emocional. Les relacions humanes és inevitable que generin situacions de tensió emocional. Si no hi ha una maduresa emocional suficient, no cal que sigui superexcel·lent, perquè tots tenim aspectes que anem més sobrats i aspectes que anem més mancats, però si no hi ha aquesta maduresa suficient, almenys la majoria de vegades, què passa? Que projectem aquelles qüestions no resoltes, aquelles nostres pors, aquelles frustracions, aquelles coses que ens irriten, aquelles desesperances, les projectem en les relacions en els altres i, com a conseqüència, es malmeten les relacions i se'n ressent l'aprenentatge, els programes, el treball en xarxa. Per això podríem dir d'alguna manera que la incompetència emocional és una gran obstaculitzadora de les relacions humanes i, evidentment, en conseqüència, del treball en xarxa, dels seus propòsits, de les tasques laborals que hem de fer cadascú, dels projectes laborals, professionals i personals. I, per tant, podem dir en positiu que les competències emocionals són potenciadores i són un dels requisits per al treball en xarxa. D'alguna manera, les emocions són la clau, no? Les emocions són clau. Són clau en 4 sentits, les emocions. En un primer lloc, són la clau del benestar personal i de les motivacions, valors, actituds vitals i professionals saludables. Per què? Doncs perquè són autoconeixement, ens porten a observar què ens passa per dins, quines reaccions i actituds en generen les coses que ens passen i com afecta també això la meva manera d'estar en el món i la meva manera de relacionar-me amb les altres persones. I, per tant, en un primer lloc, són la clau d'aquest benestar personal. En un segon lloc, també són la clau de la possibilitat d'entesa i cooperació amb altres persones. Fan que les relacions, les personals i les laborals,
doncs siguin més positives i constructives o tot el contrari, segons com siguin aquestes emocions. En tercer lloc, fixeu-vos que us he parlat de la dimensió intrapersonal, la primera, i la segona, la dimensió interpersonal de les emocions. Però hi ha una tercera dimensió, que és la dimensió ètico-social, la dimensió que ara en podríem dir ecosocial també, que és la nostra responsabilitat del que generem en un sentit d'entorn ampli. És a dir, com contribuïm nosaltres a la creació de climes i d'ambient de treball favorables i de relació i comunicació positius i podríem dir emocionalment sostenibles. Què encomano jo al meu pas? Què deixo en els grups on passo, en les xarxes en les quals participo en clau emocional? Què deixo en clau emocional? És a dir, deixo calma, flexibilitat, senzillesa, generositat, inclusió, o més aviat deixo estrès, rigidesa, arrogància, irritabilitat, ego, etc. I en quart lloc, per si no en teníem prou amb aquestes, jo crec que hi ha una raó que ja és, vaja, és indiscutible per tenir presents les emocions, i és que esdevenen també clau de l'aprenentatge, del creixement i de l'evolució personal i el bon rendiment. I per tant, si és evolució personal, també d'evolució col·lectiva, perquè va lligat. Està demostrat que el màxim rendiment personal i professional es dona amb un nivell d'activació emocional mig. Què vol dir això? Vol dir que amb absència d'emocions doncs no hi ha rendiment. Si no hi ha emocions, si no hi ha aquella coseta que es mou per dins, aquell coquet, aquella cosa que... I a vegades fins i tot una mica de por, i a vegades fins i tot una mica d'irritació per alguna cosa que volem transformar. Clar que sí, no només m'estic referint a emocions agradables. A vegades una emoció desagradable en la seva mida justa, en el seu punt just, en la seva mida suficient, ens ajuda a activar-nos. I és bo, perquè si no, no ens mouríem. Sense emocions no ens movem. Amb excés d'emocions, tampoc. Perquè si aquesta ràbia, aquesta por, l'alegria, l'entusiasme, la passió són excessius, el que fem és aclaparar, el que fem és superar-nos i llavors tampoc estem ni en bona disposició d'escolta ni de res. Per tant, emocions ni en excés ni en defecte. Ai, perdó, que he anat enrere i volia anar endavant. Tocat alguna cosa que no corresponia. Jo penso que la clau de la transformació col·lectiva és la transformació personal. La clau de la transformació educativa és la transformació de cada una de les persones que formem l'educació. Hi ha moltes coses que difícilment es transformen per llei o per decret i fins i tot a vegades tenint la llei, tenint el decret, tenint el marc jurídic que ho permet, doncs són les actituds aquestes personals, són les mancances personals o socials, socioemocionals, podríem dir, les que fan que determinats projectes d'abast col·lectiu, promulgats i, com us deia, impulsats i fins i tot amb marcs jurídics que la sustenten i amb evidències científiques i psicopedagògiques que les avalen, doncs fracassen per aquesta manca de competència socioemocional, individual i grupal. També és veritat que hi ha les competències cognitives que les hem de tenir en compte i intel·lectuals i procedimentals i metodològiques per les coses, les de tota la vida, les de la intel·ligència clàssica, jo no me les descuido, vull dir-ho perquè el fet que estic adscrita a la intel·ligència emocional des de fa molt temps no vol dir que descuidi l'altra part, que no podria ni estar aquí parlant si la descuidés, està clar. Però és cert que moltes vegades tenim aquestes competències, hi ha moltes persones amb aquestes competències, diguem-ne, clàssiques, intel·lectuals, d'intel·ligència, de quocient intel·lectual clàssic, i en canvi falla per aquestes competències socioemocionals que estem parlant. De fet, el paradigma de partida la premissa de partida del nou paradigma de la intel·ligència emocional en els anys 90, que va aparèixer arrel de les neurociències i de les investigacions que es van fer en aquest àmbit sobre el paper que tenen les emocions en la vida, en l'aprenentatge, en les relacions humanes, etc., va ser aquesta que teniu en pantalla. És a dir, un quocient intel·lectual elevat, una ment brillant, una trajectòria acadèmica fantàstica,
doncs, amb molts màsters, amb moltes coses, amb molts títols, doncs no garanteix l'èxit a la vida, entenent per èxit no el reconeixement aquest extern de ser famosa o famós, sinó l'èxit entès com a salut, entès com a persona autònoma, responsable, solidària, feliç, més o menys feliç. Per tant, aquesta és la premissa, això és el que es va demostrar en els estudis que es van fer neurocientífics sobre les emocions. Per tant, podríem dir, els clàssics ja ho deien això, i l'únic que va aportar la intel·ligència emocional de nou, aquest nou paradigma que va aparèixer en els anys 90, fruit de posar les emocions en el focus d'investigació del cervell humà, abans s'havia investigat el llenguatge, la memòria, altres components de les nostres capacitats, i en aquell moment es va decidir estudiar les emocions, es va descobrir tot això, que com us dic, doncs els clàssics ho tenien claríssim, però ara el que tenim a més és l'aval científic. Com veieu, tenim 3 grans, com són Pitàgores, com són Aristòtil, com és Ciceró, i venen a coincidir en què l'educació no és educació, si només eduquem el cap, no eduquem el cor, no eduquem compte els impulsos, les tripes que està més avall, que a vegades l'educació l'hem fet d'aquí cap amunt i la seguim fent d'aquí cap amunt, el cor està allà a vegades corprès i petit o encongit, i les tripes estan allà encara més estretes perquè estan els impulsos pugnant per sortir o campant lliurement, com us deia, que ni una cosa ni l'altra és bona. Necessitem una directora d'orquestra, que és la nostra consciència, que harmonitzi totes aquestes parts, que les faci dialogar, les posi en ordre i les posi en harmonia. Diu José Antonio Marina que no som intel·ligències pures, que som intel·ligències afectives i, per tant, totes les nostres activitats resulten impulsades, influenciades o entorpides pels afectes. Això, com us deia, està més que constatat en aquests moments. D'alguna manera jo ho resumeixo amb la idea que els millors professionals i les millors professionals brillen en saber i en sensibilitat. Us imagineu, una imatge que poso sovint és, us imagineu una violinista que tingués una tècnica impecable però que no vibrés amb la música i no connectés amb el públic? O a l'inrevés, un violinista que vibrés amb la música però que desafinés. En els 2 casos no podríem parlar d'una bona o d'un bon professional. Per tant, sensibilitat i saber que una cosa sense l'altra ens deixa coixos, individualment i socialment. I sensibilitat, vull fer un apunt, no significa només sensibilitat per les arts, que també, per la poesia, la música, no. No significa tampoc persones que s'emocionen fàcilment, que els cau fàcilment la llagrimeta. Qui més plora no sempre és més sensible. Pot ser que sí, pot ser que no. Compte amb aquesta confusió fàcil, que emocionar-se és expressar les emocions amb excés, perquè si no cauríem amb el que adverteix Michel Lacroix en un llibre meravellós que es diu El culte a l'emoció. Compte, no estem parlant de culte a l'emoció, estem parlant d'emocions posades en solfa, en la sintonia justa, perquè puguem fer tota la resta de coses de la nostra vida i gaudir-les perquè hi són, sense fer soroll, i contribueixen a que els projectes surtin. Experimentar emocions és humà, però no sempre és sinònim de sensibilitat ni d'humanitat. Per tant, no és més sensible qui expressa més emocions i més intensament, sinó que és més sensible qui és més conscient de les seves emocions, mira de buscar maneres d'expressar-les adequadament i de saber quan toca i quan no toca, i on sí, i amb qui no, mira de transformar-les quan cal, de manera beneficiosa per si mateixa i pels altres, i és més sensible, sobretot, qui busca un sentit a les seves emocions, qui busca un impuls transformador al que sent i qui intenta comprendre's millor per comprendre també millor a les altres persones. No sé a vegades si tot això ho fem gaire. Recordo una entrevista que li van fer a la Contra La Vanguardia a un dels que havia estat primer ministre d'Educació de Bhutan, que és l'únic país del món que té una Comissió Nacional per la Felicitat en el govern. Tant de bo la tinguéssim a Catalunya. Jo fa temps que vaig dient això. Recordo que en Carles Capdevila, l'estimat i enyorat Carles Capdevila, que és el responsable que jo estigui a l'Ara en aquests moments, des del principi, escrivint al Criatures,
quan va publicar el seu llibre Educar millor, ens portaven a les autores i autors que ens va reproduir les entrevistes al llibre, acompanyar-lo a fer presentacions i ens nomenava durant 3 minuts presidentes o presidents de la Generalitat i quines 3 mesures implementaríem en aquell mateix moment, de seguida. Jo sempre deia fer aquest departament per l'alegria de viure i el benestar que tanta falta ens fa, i el benestar emocional, em refereixo, perquè és la base de molts dels benestars. Aleshores, us dic que és una cosa que sempre vaig dient, perquè hem de posar el focus en això, hem de posar el focus en aquest preocupar-nos de la màxima alegria de les persones, malgrat les circumstàncies que puguem tenir, de la màxima confiança i esperança, que també dona alegria, esperança de transformació. Jo sempre dic la mirada possibilitadora, mirar un nen o una nena. No m'agrada parlar de vulnerables, m'agrada parlar de més vulnerables. Alguns ho som més, tots ho som d'alguna manera, i n'hi ha alguns que ho són més dissortadament. I llavors, però fins i tot en aquestes persones que ho són més, les hem de mirar amb una mirada possibilitadora, les hem de mirar pensant que se'n poden sortir, que poden ser la primera o el primer que fa una cosa diferent i que aconsegueix sortir d'aquell entorn més fortament advers. I aquesta mirada possibilitadora, jo dic que no tot és possible, no soc d'aquestes mirades aquest pensament tan positiu a ultrança, crec que soc positiva però no a ultrança, però per tant no tot és possible, però creure que és possible té poder i té el poder de fer possibles moltes més coses. Per tant, encara que sapiguem que no tot és possible d'entrada, hem de donar als nens i nenes, als nois i noies, a les persones, als projectes, una mirada de possibilitat, perquè aquesta mirada de possibilitat, com us deia, fa possibles moltes més coses. Amb aquest tema de la sensibilitat, doncs dir-vos que jo penso que la transformació que ens fa falta, que hem de fer amb tots els projectes que tenim entre mans i amb alguns d'aquests tan fantàstics que ha explicat la Rosa i que esteu fent vosaltres, que m'ha agradat molt escoltar-ho i conèixer-ho millor, doncs no seran fruit únicament de ments brillants. Necessitem persones lliures de miòpies emocionals. Necessitem persones que sàpiguen conjugar aquest saber i aquesta sensibilitat i que sàpiguen harmonitzar totes les seves dimensions personals. Necessitem persones sanes integralment, mentalment, intel·lectualment, emocionalment, socialment, evidentment físicament, que ara amb la Covid sembla que només importi la salut física quan hi ha totes les altres saluts, perquè la salut és un concepte integral. Anem a passar a una part una mica més prosaica, menys poètica, i acabarem amb una part també una miqueta més poètica un altre cop. Anem a veure quines són aquestes competències emocionals de les quals us estic parlant, fa referència al títol, i a les quals m'estic referint directa o indirectament des que he començat. Fixeu-vos, m'he fixat amb les que estableix CASEL, que CASEL és un acrònim que significa Col·laboració per l'Aprenentatge Acadèmic, Social i Emocional, és dels Estats Units. Daniel Goleman va ser un dels seus fundadors i vetllen per l'educació emocional des de l'etapa d'infantil fins a secundària, i intenten que tot el que proposen estigui basat i fonamentat en evidència científica. És una cosa que jo he tingut sempre molt present. Recordo les primeres conferències d'educació emocional que les feia posant primer totes les evidències científiques perquè ningú es pensés que jo tenia una bola que era esotèrica, perquè us estic parlant que vaig començar amb tot això l'any 97, el llibre de Goleman va aparèixer el 95, jo fins al 94 havia estat a l'escola, 7 anys, havia fet les oposicions, les havia fet, després d'estudiar la carrera de pedagogia vaig voler estar a l'aula, trepitjar l'aula, que ningú em pogués dir mai que no havia vist una aula de prop o un nen o una nena de prop, i aleshores vaig sortir perquè vaig detectar mancances que jo no sabia dir que eren emocionals. De fet, ja hi vaig entrar volent estar només un temps per haver tingut aquesta experiència d'aula abans de posar-me a fer teories pedagògiques, i la veritat és que detectava que hi havia problemes que passaven a l'aula que eren fruit de mancances nostres, de les persones adultes, i que les havíem de resoldre perquè llavors a l'aula ens trobaríem els problemes normals de creixement
i no els problemes derivats del que nosaltres hi projectàvem i de la nostra incapacitat per donar respostes adequades als problemes naturals de creixement. Moltes vegades tenim aquesta incapacitat perquè nosaltres ens mou emocions o ens mou coses que no sabem gestionar bé i llavors això és quan ho projectem, allò que us deia al principi, als nens i nenes, als nois i noies. Per tant, vaig detectar tot això, com us deia, vaig sortir de l'aula per intentar fer-ho. Era l'any 94, el 95 Goleman publica el seu llibre, jo m'havia començat a interessar pel creixement personal, per tot l'àmbit de la interioritat, perquè veia que anava per aquí la cosa. Va sortir Goleman posant-li nom. No es va inventar res, sinó que va recollir el que ja era tradició dins de psicologia humanista, dins de la pedagogia mateix, de molts autors i autores, però, com us deia, dins de la filosofia, com heu vist, de la biologia, òbviament de la literatura, però va tenir un aval científic. Aquesta va ser la diferència i llavors aquesta gent van ser la primera que van fer una classificació de competències socioemocionals que aquesta no coincideix amb la primera que va fer Goleman del tot, sinó que canvia breument alguna cosa. Hi ha alguna paraula fins i tot que m'agrada més, com la de consciència social. Fixeu-vos, tenim aquests 4 àmbits que veieu, un que té a veure amb l'autogestió, l'autoregulació, l'autoconsciència, perdó, que és el primer, el saber què sento, el saber com això influeix en el meu comportament, el parar observació en els meus sentiments i en com m'influeixen, què em porten a fer o a no fer, i si això és una cosa saludable o no, beneficiosa per mi i pels altres o no, i conèixer doncs, les fortaleses i mancances. És simple consciència. Jo sempre dic que la consciència ja és mitja feina feta, perquè ser conscients d'allà on nosaltres perdem oli o una cosa ens costa, com a mínim ja ho gestionem nosaltres, ja podem posar un punt d'atenció i per tant segur que contaminarem menys, que encomanarem menys negativitat o menys dificultats que provenen justament d'aquestes nostres mancances. Després ve l'autogestió. Si a més tot això aprenem a gestionar-ho, sabem regular, controlar els impulsos, ens sabem sobreposar quan tenim eines, tenim tècniques. Jo dic que aquest és un moment d'eines. Estem en un moment de buscar eines per sobreposar-nos a emocions que ens superen. Per tant, estem en un moment en què l'autogestió, l'autoconsciència és bàsica i l'autogestió també. Però, esclar, hem de passar a la consciència social, que té a veure també amb el mateix interès que tenim per saber què sentim, per saber què senten els altres i per comprendre-ho, validar-ho fins i tot quan és diferent el que sentim nosaltres. I llavors ve un gran capítol, que és el de les habilitats socials i finalment el de prendre decisions. Entraré una mica més en això. A veure... Per mi, a mi m'agrada parlar que hi ha uns quants desordres emocionals de base i que aquests desordres emocionals de base doncs, són moltes vegades el que fa que totes aquestes coses, aquestes competències que necessitem i aquesta entesa que ens cal doncs, no siguin les que han de ser. Un primer grup de mancances, d'aquestes que projectem quan no tenim les competències emocionals assolides, doncs són l'afectivitat i l'autoestima precàries o malmeses, perquè llavors intentem com omplir i com curar aquesta afectivitat, o suplir aquesta autoestima, aquesta afectivitat, doncs amb això, amb els egos, amb el voler quedar per sobre dels altres, etc. Això ens porta a fer coses contínuament, no tant pensant en el que convé, sinó més en allò que ens donarà reconeixement, per tant pensem més en nosaltres que en els altres per omplir els nostres buits, les nostres mancances o per dissimular-les, i aleshores no estem fent un bon servei perquè el servei ens l'estem fent a nosaltres per, diguem-nos, sostenir-nos, però no estem pensant tant en el col·lectiu, anem més amb l'interès personal. Hi ha també, quan hi ha una mala gestió dels sentiments i dels propis sentiments o de les emocions personals, que és quan realment estem contaminant, com us deia, els altres. Hi ha també els models simples d'interpretació de la realitat, que tot això sol anar molt lligat.
perquè és quan nosaltres estem ja amb dificultats d'efectivitat, d'autoestima i emocionals, doncs normalment no estem per gaires matisos, no estem per gaires sensibilitats ni per gaires contaminacions. Solem ser de blancs o negres, solem ser rígids, o estàs amb mi o estàs contra mi, això m'ajuda o no m'ajuda, això és bo o és dolent, però no estem per mirar les coses en deteniment perquè tenim massa sorolls, masses buits que omplir i masses coses que resoldre a nivell personal. I finalment estaria, com a fruit de tot això, la postura vital pessimista, que seria el pensar no puc res, no puc fer res, no hi ha res a fer, no ens en sortirem, no cal que faci res, i el llançar la tovallola en últim terme. Com us dic, això sol anar bastant relacionat i una cosa sol portar a l'altra, sol ser una mena d'efecte dominó. Jo el que faig amb tot això és com reformular aquestes competències emocionals que hem vist de Castle, que per mi són un punt de partida, però les reformulo en 4 grans àmbits més, on surten paraules que potser no surten a Castle i que per mi són importants. I llavors us he facilitat un document amb unes rúbriques sobre aquestes competències atenent aquests 4 àmbits, perquè ho podeu fer servir, si voleu, en els vostres equips de treball, a les xarxes, a les escoles. És una reflexió sobre aquests 4 àmbits que tenen a veure amb els anteriors que us he posat, però que, com us deia, tenen algunes paraules una mica diferents. Per exemple, estan basats en això que us he dit, però en positiu, amb aquestes mancances però explicades en positiu, que serien, d'una banda, la maduresa afectiva, de l'altra, l'equilibri emocional, de l'altra, el pensament complex i de l'altra, l'optimisme vital i pedagògic. Diguem-ho que amb un llenguatge més col·loquial, amb un llenguatge menys tècnic, amb un llenguatge més planer, aquestes competències es derivarien, aquestes que hem vist de Castle, es derivarien en tota aquesta pila d'actituds i tota aquesta pila de capacitats, no? I en el fons de sentiments, de sensacions. I amb la maduresa afectiva hi vehicularia aspectes com els vincles saludables, l'amor a la vida, el pensar que la vida val la pena malgrat tot, la resiliència o capacitat de sobreposar-se a les dificultats, que després hi faig un apunt breu sobre això, sobreposar-se i sortir-ne enfortida, transformada, millorada en alguna cosa, si més no malmesa, que ja és molt. I la gratitud, per exemple, en la part més pròpiament d'equilibri emocional, tot i que tot hi fa referència, però com us deia, està vinculat perquè és molt difícil equilibri emocional sense sentir-se estimada, sense vincles sans, sense autoestima, ja ho veieu, una cosa porta a l'altra. Tindríem l'autoconsciència, aquí veiem més Castle, autorregulació o autogestió, però també hi haurien aspectes com la pau interior, la calma, la coherència, entre el fer, el sentir, el pensar, entre el to que desprenem, el nostre llenguatge corporal, aquesta coherència global, personal, professional, humana. Hi hauria el pensament complex, la complexitat que he parlat al principi, que és la base del treball en xarxa, pensament multidimensional, pensament polièdric, flexible, respectuós, que vol dir que mira bé les altres postures, respecte bé de mirar per segona vegada, girar-se a mirar per segon cop. Moltes vegades a la primera vegada només veiem les nostres rigideses, estereotips, creences, prejudicis. Hem de mirar una segona vegada sense aquestes miopies per poder respectar, a vegades, integrador, inclusiu. I finalment l'optimisme vital i pedagògic, que tindria a veure amb l'alegria, la confiança, l'esperança, l'automotivació, compromís actiu, seria el que, quan parlen d'automotivació els de Castle, i quan parlen de prendre decisions, que seria l'últim pas, doncs les hem de prendre amb aquest paraigües de fons, amb aquest optimisme vital i pedagògic. I això seria el que propiciaria, en últim terme, ens encamina cap a la connexió humana i cap a les habilitats socials, tenint com a 3 competències bàsiques en habilitats de comunicació i relació, l'escolta activa, l'empatia i l'assertivitat. Si poséssim tot això en una batedora ens sortirien 5 grans conceptes, un repòquer d'asos que ens va molt bé tenir a la màniga i que serien representatius indicadors d'aquesta maduresa emocional, la capacitat de donar, rebre, demanar i acceptar afecte i de sentir-nos estimades o estimats, la resiliència, l'autoestima, l'empatia i l'assertivitat, que totes dues inclouen l'escolta, evidentment. Serien com 5 grans asos guanyadors.
Dir-vos que tot això, evidentment, no és un invent. En els decrets de competències del departament es parla d'emocions, d'autoconeixement, d'autoestima, de control emocional, de gestió de l'estrès i, per tant, de tot això que us estic dient. Us vull parlar d'algunes d'aquestes coses, no podré totes, evidentment, perquè és ampli, és complex, com veieu, ens podríem dedicar molt a cada un dels punts, però sí que us vull comentar algunes coses concretes d'aquestes que he parlat. Per exemple, us he dit que era un moment d'autogestió, d'eines per a la regulació emocional, per poder harmonitzar, contenir i posar un altre cop en equilibri, en harmonia, aquestes emocions que se'ns disparen a vegades en aquest moment, doncs potser més per la complexitat i l'adversitat i dificultat de la situació i també per la incertesa, no? Llavors, jo fa molt temps que faig una pregunta a pares, mares, mestres, alumnes, nois i noies adolescents, quan treballem amb la Montse Jiménez juntes amb col·lectius adolescents, i la pregunta és si tenen eines de regulació emocional per quan se'ls dispara alguna emoció, quan hi ha alguna emoció que els sobrepassa, si tenen eines per transformar-la i harmonitzar-la novament i quedar-se amb calma i eines saludables i eines eficaces i útils. Fa molt temps que ho pregunto i ara en tinc dades com més fiables perquè des que és en modalitat online, abans moltes vegades era mà alçada en les xerrades o en les formacions, i sí que alguna vegada he recollit per escrit, però aquesta concreta, o sigui, tinc moltes coses recollides per escrit de formacions presencials, però aquesta en concret la solia preguntar, teniu eines per fer-me jo una idea de l'auditori? I ara ja fa temps que ho estic recollint per escrit, en formularis compartits i que m'arriba, per tant, digitalment, i ja tinc milers de respostes. I la mitjana dels milers de respostes de diferents àmbits que tinc en aquest moment és que, fixeu-vos, que us ho diré així, perquè ja ho esteu veient, el 47%, si sumem els que gairebé mai i els que diuen que poques vegades, el 47% els manquen forces eines. Però és que resulta que els que en tenen moltes vegades tampoc en tenen sempre, perquè moltes vegades no és sempre, perquè si no hauríem posat el sempre. I per tant vol dir que si sumem a tothom a qui en algun moment li manca alguna eina de gestió emocional, tenim un 94,6% de persones. Això va pujant o baixant, però no baixa mai de 90, Això us ho dic també, amb totes les mitjanes que vaig actualitzant. Aquesta la vaig actualitzar ahir amb les últimes enquestes que m'havien arribat. Aleshores, jo, el 5,4 del sempre, jo penso que són les il·luminades o il·luminats que hi ha per la vida, que n'hi deuen haver, jo no estic en aquest grup, ja us ho dic, us ho avanço, i a vegades també gent més optimista del compte, que també n'hi ha. Però jo me n'alegro pels que ho diuen, que sempre hi sigui veritat, però ja veieu que és un percentatge molt mins. Us poso aquesta diapositiva no amb ànim de comentar-la a fons, sinó simplement perquè veieu el capítol de les habilitats socials, el que suposa i el que representa. Ahir estava fent una sessió online amb professorat del Gobierno de Navarra i estem treballant una formació que és comunicació educativa emocionalment ressonant i una de les sessions, que serà la propera, ells els hi he fet unes enquestes sobre quines habilitats els hi costen més, quines són aquelles en les quals tenen mancances i quines són aquelles que tenen millor, i en funció dels percentatges que han sortit, doncs he fet unes barres de percentatges i les que són més dificultoses per a tot el grup en general, n'han d'escollir una, hauran de fer un role-playing representant un guió que tingui a veure amb una bona manera de resoldre i de posar en joc aquesta habilitat en concret. I jo us ho he passat això en un document que he passat al Consorci perquè us el facin arribar a totes les persones que vulgueu. Tindreu aquest mateix esquema perquè hi pugueu pensar, hi pugueu reflexionar en quines són les que us costen més, quines són les que porteu més bé. I us haig de dir que de les de l'esquerra, aquestes són algunes de les que normalment surten com a top 5 o més de top 5. Iniciar, mantenir, tancar converses delicades sobre temes delicats. Fer preguntes també delicades assertivament, disculpar-se quan és per una cosa grossa, quan he estat injusta, quan no t'he tractat bé,
he sigut injust amb tu, quan m'he precipitat, quan he pecat d'imprudència o d'impulsivitat, o no disculpar-se quan li dones un cop amb el carro a algú al súper, que això molta gent ho sap fer. L'agrair, però com a profund agraïment, no com a formulisme, el saber elogiar i acceptar un elogi, el saber expressar i rebre afecte, i les altres que veieu, saber formular i admetre queixes i saber donar i acceptar negatives. La de l'agrair la marco jo, perquè encara que la gent diu que sap agrair, jo veig que no. Jo veig que ens quedem molt en el formulisme, moltes vegades, i veig molta gent que no en sap. I després de les altres, doncs ja veieu, enfrontar-se a l'enuig d'altres persones, defensar-nos d'atacs i acusacions i respondre bé amb això, o no respondre, perquè a vegades no cal respondre. L'assumir, superar un fracàs, fer front a les pressions de grup, el resoldre conflictes i l'automotivar-se i motivar. Bé, no hi puc entrar a fons, però volia que quedés dit. Com també m'agradaria que quedés dit que hi ha una cosa essencial, que és tot el que és el reconeixement dels altres, el donar, el rebre, el demanar quan fa falta i el donar-se reconeixement. M'interessa molt també aquesta habilitat en concret perquè crec que és una de les coses que millor ens fa funcionar. Aquestes imposicions, o sigui, Stephen Covey parlava de del compte bancari emocional, que deia que necessitem fer ingressos constants de reconeixement perquè quan ve un reintegrament en forma de desqualificació o d'una opinió o un gest negatiu vers la nostra valua o la nostra persona, es descompta molt a vegades. Per tant, hem de tenir molt saldo positiu de carícies, de reconeixement, perquè això doncs, no faci estralls quan passa, perquè la nostra autoestima no es malmeti. I, evidentment, en els grups el reconeixement, el sentir-nos reconeguts en les nostres aportacions i en allò que som útils pel col·lectiu, és el que fa que tinguem més ganes de posar això al servei del col·lectiu. Amb els nois i noies igual, quan confiem en alguna qualitat que tenen i els diem jo sé que tu ets bona o sé que tu ets bo, malgrat que ets una bona persona, malgrat que no hagis trobat la manera adequada d'expressar això, té més ganes de trobar la manera adequada d'expressar-ho, té més ganes de posar a les nostres mans allò en el qual nosaltres confiem per correspondre d'aquesta manera a la nostra confiança. Per tant, molt important tota aquesta part del reconeixement. I us explicaré aquella història que potser sabeu moltes i molts de vosaltres, de l'assemblea de la fusteria, on estaven dient que les eines estaven fent una reunió per veure qui havia de presidir, quina de les eines havia de presidir l'assemblea de la fusteria. I clar, la clau anglesa deia que el martell no, perquè donava masses cops, era massa agressiu. El martell deia doncs, que la llima no, perquè era massa aspra. La llima deia que la cinta mètrica tampoc, perquè estava tota l'estona mesurant-ho tot i controlant tot. La cinta mètrica deia que la clau anglesa tampoc, perquè collava massa. La clau anglesa deia que el vis no, perquè donava masses voltes sobre el mateix. En aquestes va arribar el fuster i resulta que utilitzant-les a totes va fer una taula. Cadascuna va ser necessària per una cosa. Doncs això és el que hem de trobar, en què contribuïm cada un i cada una a fer la taula i dir-ho i agrair-ho moltíssim. Amb la Montse Jiménez hem preparat una activitat que no us l'he posat perquè us haig de dir una cosa, mireu, quan estigui ja ho farem saber, però amb la Montse preparem moltes activitats, dic que no les he posat en el quadern, preparem moltes activitats, ella i jo, per treballar els aspectes emocionals i algunes les hem ofert gratuïtament sobre la por i sobre les emocions i els temps essencials. Es poden trobar al meu web, es poden trobar a les nostres xarxes i n'estem elaborant una altra que té a veure, estem elaborant un paquet d'activitats que tenen a veure en aquest cas amb el reconeixement, amb la gratitud, però encara no les hem fet públiques i no sé per quin sistema ho farem. I per què no l'he donat? Doncs perquè nosaltres les preparem seguint el mètode SAFE, que vol dir seqüenciat, actiu per part de l'alumne, focalitzat en unes competències concretes i explícit. Aquestes competències estan explícites. El mètode SAFE és el que s'ha demostrat que funciona, les evidències diuen que funcionen en el que és l'elaboració d'activitats d'educació socioemocional. Llavors vol dir que no és una sola activitat, que és tot un plantejament amb què a l'alumne se li focalitza, se li explicita el propòsit, tal. Llavors l'activitat és l'activitat, però va amb tot un marc, com que no està tot el marc, us la poso perquè la veieu,
però té a veure amb una cosa molt interessant, i és fins a quin punt jo em fixo més amb les coses positives o negatives de la persona i ho tenim amb un got, amb la imatge d'un got, i fins a quin punt tenim omplert aquest got. No ho fem mai, poc, sovint o sempre. Em fixo més amb les coses positives, mai, poc, sovint o sempre. Si tinc recursos per expressar el que m'agrada dels altres, i en un tercer punt, si els hi expresso. Si tinc la generositat, i perquè potser tinc els recursos però no ho faig, ho sé fer però em tallo. Després també, si sé veure coses positives de persones que no em cauen bé. Si tinc recursos per dir-les, i el punt 6, si tinc aquesta generositat, coratge, gosadia de dir-ho, malgrat la persona no em caigui massa bé, però això no té per què anul·lar o invalidar la seva vàlua i les seves capacitats o qualitats. I el punt 7, evidentment, si m'agrada i sé rebre tot això quan m'ho dirigeixen a mi. Bé, hi ha una activitat sobre la gratitud, hi ha moltes activitats que estem elaborant sobre la gratitud també, que és un altre dels conceptes que us deia que estem treballant, un és el reconeixement, que és els gots, per exemple, aquesta activitat dels gots té a veure amb el reconeixement dels altres, i la gratitud és un altre dels grans temes, de les grans competències també socioemocionals que estem treballant, molt indispensable en aquest moment. I aquí us he posat una carta, que són unes cartes que vam fer amb la Montse Jiménez quan vam publicar el nostre llibre de Mares i Pares Influencers. No estan a la venda, no es comercialitzen perquè les vam fer per formacions, són 82 cartes, però sí que durant el confinament nosaltres en vam penjar 28 d'aquestes cartes i estan a les nostres xarxes. Ho trobareu a Instagram, ho trobareu a Twitter, ho trobareu a Facebook, perquè tothom hi pugui accedir gratuïtament, i són propostes senzilles com aquesta, que aquesta és un gràcies gairebé formal, no és la gratitud en sentit ampli com a sentiment de reconeixement profund al que els altres representen, m'aporten, valen, etc. Però començar per aquí està molt bé, començar, per exemple, en què puguem agrair a 3 persones 3 coses concretes amb aquesta fórmula. Gràcies, el nom de la persona, per l'acció que agraeixes. Doncs gràcies, Marc, per interessar-te com m'ha anat el dia. És a dir, és una manera breu de practicar la gratitud. Us he posat també una altra cosa per aquesta gratitud en sentit ampli, que també formarà part d'aquest paquet per la gratitud, que és, per exemple, els exit tickets, aquesta espècie de tiquets de sortida d'una sessió, d'una reunió, que es pot fer servir a aula o es pot fer servir en reunions de grup, en trobades en xarxa, on aquest és el tiquet que necessitem per poder sortir, com si haguéssim de passar-lo pel codi de barres. Al sortir n'hi ha fins i tot que els podem elaborar amb codi de barres, a internet hi ha moltes propostes inspiradores, i, per exemple, després d'una sessió, poder dir que tothom pugui omplir breument, i es pot fer fins i tot virtualment, amb murs digitals, en aquest moment és fàcil de fer, amb murs digitals, i escollim alguna de les coses, no cal que siguin totes 4, podem omplir-ne una, ens podem posar d'acord en quina omplim, i alguna cosa que he après o m'enduc de la sessió, que m'ha agradat, que proposo, que suggereixo, que agraeixo i faig recopilació de tot això. Ho vaig recopilant, ho llegim i n'extraiem el que n'haguem d'extreure i que tothom hi pugui accedir, s'ho pugui mirar. Ara virtualment, per sort, és un dels avantatges de lo digital i lo virtual, que podem fer això molt més fàcilment. I ja per anar acabant, per entrar ja en els minuts finals de la intervenció, voldria fer una referència a l'optimisme, que heu vist que era un dels apartats que també sortia, l'optimisme vital i pedagògic, i aquí jo ara preguntaria a mà alçada si estiguéssim... Vaig estar pensant si ho feia en participació, però per no allargar, amb algun mètode de participació, però bueno, jo preguntaria qui veu el got mig ple, qui el veu mig buit, qui veu les dues coses. Segurament hi hauria la majoria, una gran majoria, en l'entorn que estem, en l'àmbit que estem, em diríeu que les dues coses. Però clar, jo ho preguntaria emocionalment, no visualment, sinó emocionalment en aquest moment de pandèmia, de dificultat, realment vosaltres de cara al futur, quan mireu el futur, veieu la part mig plena o veieu la part mig buida. Per què us dic això? Doncs us ho dic perquè tant se val com la veieu, no importa. No passa res si veieu la part mig buida en aquest moment o en algun moment durant la situació que estem passant. Sabeu el que és més important? El que diu l'Eduard Biosca,
que estigui com estigui el got, que veiem que el podem seguir omplint. Això és l'optimisme. L'optimisme no és veure el got mig ple. El que el veu només mig ple és un il·lús, perquè també hi ha la part buida. El que el veu només mig buit és un pessimista o una pessimista, perquè també hi ha la part mig plena. La persona optimista realista és la persona que diu estigui com estigui, jo veig que es pot seguir omplint amb l'esforç de tots i de totes. I s'arremanga per seguir-lo omplint i es compromet a seguir-lo omplint. I pensa què pot fer ella o ell, què pot aportar per seguir-lo omplint. Aquest és l'optimisme que jo voldria afavorir i potenciar avui també amb aquesta xerrada. I amb això dir-vos que ens convé envoltar-nos de persones que realment vulguin seguir omplint el got, el vegin com el vegin. Tant és, si estan més a tope d'ànims o menys, però que es vulguin arremangar, perquè ens convé una dieta baixa en pessimisme i rica en optimisme. Ens convenen més que mai suplements de bellesa i d'alegria per generar-ne i encomanar-ne al nostre voltant. I aquest ha de ser el nostre afany ara i veure quins recursos ens posen aquestes vitamines i, per tant, quines persones ens hi connecten i ens hi encomanen. Dir-vos que aquest post que veieu en pantalla, igual que el de les cartes que us he comentat, per exemple, això és un print de pantalla del meu Instagram, i veureu que hi ha aquest post i n'hi ha altres, i podeu accedir, ho podreu trobar, ho podreu descarregar, tant a Instagram com a Facebook com a Twitter. I acabaré amb una breu referència, perquè formava part del títol i no n'he parlat explícitament, només l'he anomenat en algun moment, però en realitat el que he estat parlant tota l'estona és d'això, és de resiliència, perquè al final, quan estem parlant de competències socioemocionals, estem parlant de com aixecar-nos quan caiem. Diuen que Sherif Getata li va preguntar a una cantant jove que li digués una frase amb la qual resumiria la seva vida. I la cantant va dir, doncs mira, caic, m'aixeco, caic, m'aixeco, caic, m'aixeco, caic, m'aixeco, sempre m'aixeco. Resiliència és això? Sí, però és una mica més. És una mica més que això. És aixecar-nos, si pot ser, una mica més humans, una mica més forts o més fortes, una mica més realistes, havent après alguna cosa més, havent crescut internament, havent-nos comprès una mica millor o havent comprès coses que abans no comprenien, havent acceptat coses que no podem fer res i que potser hem d'acceptar perquè no estan a les nostres mans, per molt fumudes que siguin, i dir, bueno, i malgrat tot vull continuar perquè la vida val la pena. Resiliència seria això. Resiliència tindria a veure amb una metàfora que es fa servir molt amb la resiliència, i és davant d'una situació de pressió, de màxima pressió, què passa amb nosaltres. La metàfora és la següent. Aquí teniu 3 elements, la pastanaga, l'ou i el cafè, que ens serveixen per fer la comparativa. Quan aquests 3 elements es bullen, què succeeix? La pastanaga s'estova i a vegades es desfà. És la gent que es queda feta pols i que no aixeca cap. L'ou s'endureix. És la gent que quan la situació és difícil es posa la cuirassa, s'endureix, no creu en res. La pastanaga és la que tira la tovallola. L'ou és el que va generant negativitat, s'enfada, pensa que no vol fer res, no li sembla res bé. I el cafè què fa? Doncs el cafè deixa anar la seva essència, el seu millor aroma, i tenyeix l'aigua. Doncs això és el que hauríem de fer davant les dificultats, descobrir alguna essència nostra que tenyís la nostra vida d'algun aroma nou i d'algun aroma que ens humanitzés en alguna mesura. Perquè al cap i a la fi, i amb això acabo, el que de debò compta no és el que la vida et porta, sinó el que nosaltres fem amb el que la vida ens ha portat, no? Ja ho deia, ja ho va dir Viktor Frankl, que només hi ha una cosa que no ens poden prendre les circumstàncies externes, i és la llibertat de què fem amb aquelles circumstàncies. I per poder fer alguna cosa edificant,
alguna cosa saludable, alguna cosa bona per nosaltres i pel col·lectiu, necessitem, sens dubte, competències socioemocionals. Moltíssimes, moltíssimes gràcies de tot cor per convidar-me.